Dues entitats de Ciutat Vella han sumat esforços per elaborar un cens amb els habitatges que s'utilitzen com a apartaments turístics al barri del Gòtic i a Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera. Han entregat la documentació al districte i de moment han aconseguit que s'iniciïn els tràmits per tancar-ne una quarantena. Amb aquest tema s'inicia l'Infobarris. Aquest veí de la Rambla ho té clar. No és gens fàcil conviure al mateix edifici amb turistes. Ell fa 2 anys que en nota les conseqüències. 7 queixes, encara se tancaren, i com que són molts, doncs, clar, en aquestes cals moltes vegades hi ha gent gran, no poden enfrontar-se amb això de cap de les maneres i no els hi queda més remei doncs, que compressar taps per les orelles o el que sigui, intentar dormir com puguis. L'Eduard tem l'arribada del bon temps, perquè assegura això comportarà més problemes. Situacions com les de l'Eduard han fet que 2 entitats de Ciutat Vella elaborin un cens amb els habitatges que al districte s'utilitzen amb finalitat turística. La característica d'aquests immobles és que en cap cas no apareix cap rètol que indiqui que hi ha habitatges turístics. Un centenar d'adreces, diguem-ne, d'habitatges d'ús turístic il·legals, perquè en aquests moments es pot comprovar si són legals o són il·legals, perquè hi ha un cens fet. L'orografia del Gòtic, amb carrers estrets, fa que la presència de turistes que s'estan en habitatges en comptes d'en hotels no passi desapercebuda entre els veïns. La situació al Gòtic és molt alarmant. La quantitat de veïns que han marxat i la quantitat d'habitatges que estan dedicant-se a aquesta activitat, i aquí es va escampant. El cens amb els habitatges d'ús turístic il·legal elaborat per les associacions de veïns del Gòtic i del Casc Antic ja ha estat entregat al districte, que assegura que de moment ja ha iniciat els tràmits per tancar-ne una quarantena.